Són els nous consellers de l'executiu en minoria de Francesc Antich. Joana Barceló abandona la cartera de treball i es converteix en la quarta consellera de turisme d'aquesta legislatura. La substitueix l'exdirector general del sector, Pere Aguiló, que serà el nou conseller de treball. Bon dia. Dit i fet, 48 hores després que el president Antich anunciés la ruptura del pacte amb Unió Mallorquina, avui Joana Barceló agafa el relleu de Miquel Ferrer, el cap de banda de turisme, i tanca els canvis dins el nou executiu. Bon dia. Desapareix en la Conselleria de Turisme, que ha comparegut avui davant dels mitjans i ha dit que el govern auditarà els comptes de les tres conselleries que estaven fins ara en mans d'UEMA. Ho ha anunciat després de reunir-se amb el president Antich al consolat demà. No és l'únic anunci que s'ha fet avui. L'executiu es personarà com a acusació particular dins el cas Volto. Les declaracions davant del jutge per aquest cas acabaren a nit en presó eludible sota fiança de 100.000 euros per a 4 dels 6 detinguts, entre ells els expresidents d'Unió Mallorquina, Miguel Ángel Flaquer i Miquel Nadal. El regidor de l'Aro, Antoni Rabassa, va quedar en llibertat sense fiança i haurà de fer compareixences periòdiques davant del jutge. A finals d'any, Formentera tindrà línies de mitjana tensió independents. Les obres de creació del segon anell de tensió començaran abans de Setmana Santa i asseguraran que una avaria en un punt de la línia no afecti tota l'illa. El Port de Mahó té una contaminació 4 vegades superior a la permesa per autoritat portuària de Balears. Ho diu un informe de l'Institut Menorquí d'Estudis. El text alerta, si no s'actua prest, es podria posar en perill la flora i la fauna marines. Aquest cartell que veig adorna els carrers de Nova York, però ha sortit d'aquí, d'una oficina de comunicació audiovisual mallorquina. Tot va començar el passat novembre, quan varen rebre la cridada d'una televisió nord-americana que li encarregava il·lustrar una pel·lícula per al seu canal. I en temps d'esports, bon dia. El Mallorca vol seguir fent història a la Lliga. Els de Manzano cercaran la desena victòria consecutiva a l'Ono Estadi contra el Villarreal. Mario Suárez i Borja Valero tornaran a l'11 davant d'un rival que ha sumat a les 8 darreres visites a l'illa. El Xavi Castro ha compartit els instants previs del partit amb un ex il·lustre del Mallorca, Ariel El Caño i Bagaza. El Camp Nou, partit calent i victòria ajustada del Barça. Els blaugrana, que acabaren amb 9 jugadors, superen el Getafe gràcies a un pit més a Leo Messi. I el Real Madrid tampoc no falla i golatge l'Espanyol. El Pipita Higuaín torna amb tot un golatge.